Ay. ¿Qué te pasa, tío? ¿Qué te pasa, Jo hem anat a Grècia, jo hem anat als Estats Units, hem anat a l'Antàrtic, hem anat a Austràlia, hem anat al Brasil, al Camerún, al Nepal, hem mirat Zara, hem tornat a casa, hem vist el vídeo, hem vist les fotos, hem vist les postals, els souvenirs del diari de viatge. Vas a hacer llorar, nen. I ara què? Ja s'ha acabat tot. Tío, no posis aquesta cara, nen. Perdona, jo sé que aquests dies, no sé, he estat una mica dur amb vosaltres, però sou bona gent. Tu, tio, tens unes ulleres tan guais. Que ets bon pavo. Ja, tot s'ha acabat, ja. Anima, vinga, va. Podem fer algun altre viatge, si vols. Vinga, nen, tio, anímate. És que veia el govern i ara ja no. Tio, ding, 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 dong. Feia molt de temps que volia fer això. Va, no te'n vagis. Verdulader, no posis aquesta cara. Vine aquí i escolta el que et diré. Pim pam pum. Jo tinc el gran secret per animar-te i portar-te fins al cel. Un tros de pa. Con su olor.